Em dic Montse Milastrada, vaig néixer el 27 de gener de 1945 i quan va morir el Franco tenia 30 anys. Per tant, soc de la generació top. Vaig treballar a la Maquinista Terrestre i Marítima en plena dictadura, als anys 60, del 65 al 70, fins que em van acomiadar. Va ser una època interessantíssima. Per tant, malgrat, jo he de dir doncs, que vam passar molta por perquè ens venia a buscar la policia a casa, vam haver d'anar a viure a casa de qui ens va voler recollir perquè a casa no hi podíem estar i, a més, quan hi havia assemblees a la Maquinista, que era dia sí, dia també, la policia estava fora. Aleshores, quan jo parlava a les assemblees, sortia amb un company que tenia l'amabilitat de fer-me un forat al seu cotxe i sortia perquè, si no, la cosa era greu. No? Jo sóc treballadora social i no vaig començar a treballar amb treball social perquè per mi era molt més ric el que m'aportava tota la lluita obrera, tota la formació que vam fer de comissions, tot el que vaig aprendre, senzillament, no? Vull dir, era que no el que em podia donar una professió que encara no hi havia començat, no? La veritat és que va ser una època molt dura, evidentment, vull dir, però d'altra banda, què et diré jo, també molt gratificant, perquè lluitava amb un objectiu, que era enderrocar el règim. No, aquí no anàvem únicament a guanyar 50 pessetes més en aquella època i aconseguir millors condicions, que també, perquè feien falta, però sobretot sabíem que tot aquest moviment que s'anava extenent i que cada vegada era més, representava fer trontollar allò que ens oprimia de tal manera. No, que arrepentir-nos en absolut. A més, el meu home no hi va estar una vegada, ni va estar dues vegades a la presó, i inclús quan era menor d'edat, perquè l'havien agafat amb una manifestació i el van posar amb els comuns perquè era petit per anar amb els polítics, diguéssim, no? Però no, al contrari, vull dir, nosaltres seguíem lluitant, però no nosaltres, tota la colla. Jo no conec ningú que hagués dit aquí plego, vull dir,